Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte que arriba d'un país amb boscos molt grans i ciutats amb torres altes. És la història de 4 animals que ja eren grans, però que tenien una idea molt jove al cor. Volien fer música. I així comença el nostre conte. Fa molts anys, en un molí petit, hi havia un ase. Era un ase fort, treballador, que durant tota la vida havia portat sacs de farina amunt i avall. Però els anys passen, fins i tot per als ases. Un matí, l'ase es va mirar les potes cansades i va dir-se: «Ja no puc portar sacs com abans. El moliner haurà de buscar un altre ajudant». Doncs sí, potser ha arribat l'hora de fer una cosa nova. L'ase tenia una veu molt forta. Quan bramava, tot el poble ho sentia. Va alçar el cap i va pensar: «Aniré a la ciutat de Bremen. Allà em faré músic. Sí, senyor, músic!» I content com mai, va emprendre el camí. Caminant, va trobar un gos estirat al costat del camí. El gos panteixava i tenia els ulls tristos. «Què et passa, amic gos?», va preguntar l'ase. «Ai, fa anys que ajudo al caçador, però ara corro a poc i ja no puc empaitar les llebres. M'agradaria descansar». L'ase va somriure. «Doncs vine amb mi. Jo vaig a Bremen a fer-me músic. Tu tens una veu profunda. Segur que tocaries bé el tambor». El gos va alçar les orelles, es va aixecar i amb veu agraïda va bordar «Brau, brau». I així, els dos amics van seguir el camí plegats. Una mica més enllà, assegut damunt d'una pedra, hi havia un gat. Tenia el pèl una mica esbullat i una cara una mica trista. «Bon dia, gat», van dir l'ase i el gos. «Què hi fas aquí tot sol?» El gat va sospirar. «Abans atrapava ratolins. Era el més ràpid del graner. Però ara prefereixo dormir al sol. I a la mestressa això no li agrada gens». L'ase va tornar a somriure. «Doncs vine amb nosaltres. Anem a Bremen a fer-nos músics. Tu tens una veu dolça. Segur que cantaries molt bé». El gat va estirar-se. Va miaular content. «Meu, meu!» I els 3 amics van continuar el camí. A la vora d'una masia, dalt d'una tanca, hi havia un gall. Cantava, però amb una veu una mica trencada. «Qui-qui-qui-qui!» «Bon dia, gall», van dir els 3 amics. «Per què cantes amb tanta tristesa?» El gall, amb les plomes una mica caigudes, els va mirar. «La mestressa diu que ja no canto com abans. Em sembla que ja no em vol el galliner». L'ase, el gos i el gat es van mirar. «Doncs vine amb nosaltres», van dir tots 3 a la vegada. «Anem a Bremen. Allà ningú no et farà fora. Allà serem músics, tots 4 junts». El gall va inflar el pit, va alçar la cresta i va cridar amb totes les forces: «Qui-ti-ri-qui!» I així ja eren 4 amics pel camí. El sol es va anar amagant darrere les muntanyes. El bosc es va tornar fosc. Els 4 amics tenien gana, son i una mica de fred. «Hauríem de trobar un lloc per dormir», va dir el gos. El gall, que tenia la vista més fina,
va volar fins al cim d'un arbre molt alt. Va mirar un costat, va mirar l'altre, i de sobte va veure una llumeta. Allà hi ha una caseta, amb llum a la finestra! I els 4, amb el cor content, s'hi van acostar a poc. Però quan van mirar per la finestra, no van trobar el que esperaven. Dins la casa hi havia uns lladres. Estaven asseguts a taula, menjant pa i formatge i rient ben fort. Ostres, va xiuxiuejar l'ase. Aquest sopar l'hauríem d'aprofitar nosaltres. Els 4 amics es van mirar i els va venir una idea molt bona. L'ase es va posar al davant de la finestra. El gos va saltar i es va enfilar damunt de l'esquena de l'ase. El gat va pujar damunt del gos i el gall va volar i es va plantar a dalt de tot, damunt del cap del gat. Una piràmide d'animals. I llavors, tots 4 alhora, ben fort, van cridar: I-a! Bau! Meu! Qui-qui-ri-ti! Els lladres, espantats, van fer un crit. Uah! Què és això? Fantasmes! Fantasmes! I van fugir corrents cap al bosc, sense mirar enrere. Els 4 amics van entrar a la casa, ben tranquils. Que bé que estaven dins la caseta. Hi havia pa, formatge, fruita i una llar de foc encesa. Nyam, nyam! Van menjar fins a estar tips i després cadascú va trobar un racó per dormir. L'ase al pati, el gos darrere la porta, el gat al costat del foc i el gall dalt d'una biga. Tot estava en silenci, fins que un dels lladres va decidir tornar a mirar què passava. Va entrar molt a poc, sense fer soroll. Tot estava a les fosques, però va veure 2 punts brillants al costat del foc. Va pensar que eren brases enceses i va voler agafar-les amb un branquilló. I llavors tot va passar molt de pressa. Miau! El gat va saltar amb una urpada. Braul! El gos li va mossegar el peu. I-a! L'ase li va donar un copet de pota. I el gall, des de la biga, va cridar tan fort com va poder. El lladre va sortir corrents, sense respirar, fins als seus companys. Aquella casa està encantada, va dir tot tremolant. Hi ha una bruixa, un drac, un gegant i una veu que crida des del cel. Els lladres no hi van tornar mai més. I així, els 4 amics es van quedar a viure en aquella casa del bosc. Ja no van anar a Bremen. Tampoc no calia. Allà mateix, cada vespre, tots 4 junts feien la seva petita música. I aquest era el conte dels músics a Bremen. Un conte antic que avui ha arribat fins a vosaltres. Gràcies per escoltar i per imaginar. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí. I potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son. I si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.